la sala d'exposicions del Palau del Marquès de Sant Josep d'Otos s'ha omplert amb la inauguració de l'exposició Viatge a Grècia, una col·lecció, obra d'Antoni Miró, que mostra una visió més recent del treball de l'artista. Hi presentem una nova exposició temporal, Viatge a Grècia, que vaig fer entre l'any 2006 i 2007, i és una selecció de l'exposició molt més gran d'una part d'aquesta obra. No? O sigui, jo he pintat la Victòria de Samotràcia, que està en París, i quantitat de coses que estan entre París, Berlín, Londres, etc. No? I això significa d'on venim, una cultura que ha hagut del saqueig en les guerres mundials i en altres moments, on els grans poderosos sempre han anat furtant els pobres tot el que han pogut, no? Se ho han emportat tot a casa, perquè la gent ho pensa, reflexiona i veja que, de fet, sempre el poder és cleptòman. No? Bueno, a part d'això, sempre està per damunt de tot la bellesa de la cultura grega, que és la base nostra, del Mediterrani, on tenim el nostre naixement pràcticament com a cultura i com una de les grans cultures i aportacions a la cultura mundial. L'acte ha comptat amb la presència d'Enric Morera, president de les Corts Valencianes, qui ha aprofitat la seva visita a Otos per deixar la seva impremta al llibre de visites i per conèixer l'exposició permanent de l'artista alcoià. Otos és un referent important en la cultura valenciana i l'exposició que avui inaugurem d'Antoni Miró, un dels nostres, un gran artista global, internacional i nostre. I la pregunta és per què n'hi ha tanta alguna gent que persegueix a tot el que és nostre, a tot el que és autèntic, a tot el que és valencià. No ho entenem. I per tant, nosaltres, al costat d'Otos, des de les Corts Valencianes, per ajudar els nostres creadors, a la nostra cultura, a la nostra llengua, allò que ens identifica en un món global, perquè som un gran poble i un gran poble que té grans artistes com Toni Miró. I si volem superar la pandèmia, si volem vèncer el virus i si volem treballar per un món millor, hem d'ajudar a la nostra, a les nostres empreses, a la nostra cultura, a tots aquells que creen, que pensen un món millor. I en aquest sentit, Otos avui és un referent molt important en la cultura valenciana, perquè ha donat peu a que l'exposició de Toni Miró sobre Grècia s'expressi d'una forma molt positiva. I per tant és un dia bonico, agradable, positiu, molt valencià, i que des de les Corts Valencianes estem molt orgullosos de poder acompanyar. Aquesta exposició temporal, la qual acompanyarà les obres que Miró té a Otos de manera permanent, fa créixer més si cap la relació entre Otos i l'artista alcoià. Tot va començar a l'any 2004, quan es va començar la ruta de rellotges de sol. Antoni Miró va ser un dels artistes que va col·laborar en un rellotge que es diu Bicirellotge. A partir d'ahí es va establir una relació que va anar a més, i va ser quan ja es va cedir l'obra que tinguem exposada al Palau, l'obra permanent d'escultures, de quadres que tinguem exposada al Palau. Un poble de més de 500 habitants que tinga una exposició permanent ací al Palau d'Antoni Miró és algo que li dona una importància al poble molt gran. És un fet que fa que vinga molta gent a visitar el poble i fa que el poble estiga viu i que, diguem, que la cultura no estiga sempre només a les ciutats, que la cultura també estiga als pobles. Viatge a Grècia porta a Otos una sèrie d'obres que des dels ulls d'Antoni Miró farà revisió del bressol de l'actual civilització occidental.